Hola, bona nit. Hi ha una iniciativa de pau d'última hora a la crisi del Golf. El primer ministre del Iemen, la presentada aquesta tarda a Saddam Hussein, preveu, com la de les Nacions Unides, la presència a Kuwait dels cascos blaus després de la retirada de les tropes iraquianes, però inclou també la participació dels soldats de la Lliga Àrab. El president del Iemen diu que ha rebut la felicitació dels Estats Units i de la Unió Soviètica. Recordin que el Iemen presideix actualment el Consell de Seguretat de les Nacions Unides i les seves tesis són favorables a les de Saddam Hussein. D'altra banda, Mikhail Gorbachev atribueix la responsabilitat de la intervenció armada a Lituània al cap de les tropes soviètiques a la República Bàltica. A 2:15 els oferirem les imatges de l'assalt a la televisió lituana filmades per una videoaficionada. Avui ha estat un dia de calma tensa a Vilnius. Les notícies del Canal 33 parlaran també de la reunió d'avui de l'executiva del PSOE, després de la dimissió d'Alfonso Guerra, i de la signatura del pacte perquè el metro arribi a Montjuïc l'any 95, però. Tot això amb entrevistes als principals protagonistes. Fins aquí mitja hora, gràcies.